Què dura més o menys? Aquí? Això dura. Què dura això, també? De mar i verd, i així ses majestats tindran temps per poder llegir-les totes bé i portar-vos totes presents. I els pares, salut i feina i felicitat, i molta prosperitat. Així ja sabeu, llanceu ben lliu la pena i acudiu tots al carrer Gata a les 5:30 sense falta el diumenge dia 5, amb bona bugada i amics i amb el cor ben estovats, perquè els reis ja estan així i no volen patir. Yo creo que importància conforme està importància ara no estic segur que pot haver algun moment que
escoltar els altres, és adaptable i segur de si mateix, és directe i franc, odia les mentires. Més que una persona de paraules, és una persona de fets. Tot ho realitza amb optimisme i entusiasme, protector dels seus amics i éssers estimats. És molt divertit i actiu, a més d'observador, ja que de seguida es fa una idea de com són les persones. Joaquín, bon dia, Sandra. Donem pas a Arantxa Signes Mut i Marina Picornell Vives, acompanyades per Joaquín. Bon dia, Sandra. Que es dona la mà i no té fred dels nervis entre els teus dits. Correr els llums i després volar tota la nit t'espero. Ara que te dono la mà és un pomes escars en la nit, m'agradaria dibuixar una finestra per obrir demà. Ara que te dono la mà finalment, voldria córrer als llums i després volar tota la nit. Voldria córrer als llums i després volar tota la nit t'espero. També volem agrair tot el suport que tenim d'estos festers jovens que avui ni es coneguem, de guapos que estan, i també de la quintada en la que estem batallant tot l'any. Moltes gràcies a tots, que passeu bona nit, que gaudim de bones festes, que ja les tenim damunt, i visca Sant Bonaventura.
Posa-t'hi, Aina, també amb vosaltres. Aina, tu al mig, sí, si no ells dos, bueno, els xics al mig. Ai, que monet. Moneta. Les dos monetes. Mira. Guapos. Salut detecta Joaquina. Hay que dir algo, ¿no? Qui s'atrevís? Després de 18 anys ha arribat el moment en el qual
som els principals protagonistes d'aquestes festes 2014. Un any en el qual han passat moments, discussions, rises i males cares, però al final hem estat units com una gran família. I aquests 50 quintos sempre els guardaré en el meu record. I com no, donar les gràcies a la Comissió de Festes per tota la faena realitzada durant aquest any i el passat per aconseguir aquestes meravelloses festes. També als pares per haver mantingut els nostres somnis de ser festers i quintos en aquest poble que ens ha criat des de petits. Durant aquest any hem fet diverses festes, com començar a la Jonegà que vam fer un dia 9 de setembre en el qual vam conèixer els membres de la comissió i vam anar amb molta bona satisfacció. Però tampoc podem oblidar divendres darrere divendres anar a l'espai jove a pagar els 10 eurets que amb poques ganes van tindre que pagar. Jordi, no anem a fer-ho més llarg i resumirem l'any ràpidament. Després de la Jonegà van tindre el Roc dels Quintos, la cabalgata de Reis, mig any de quintaes, les pastes de Sant Blai, les diverses discomòbils i moltes coses més. Cal agrair tota l'ajuda recibida per part dels diferents patrocinadors, a l'Ajuntament i, com no, a la gent del poble que han participat en totes les festes que hem fet per aconseguir diners per a aquestes festes tan esperades per a nosaltres. Moltes gràcies. Bueno, ens agradaria fer un xicotet homenatge a la mare d'una festera que no està així, però hi ha una estiga que està veient en tot moment. Per a la nostra amiga Anna, podem plorar perquè se n'ha anat, podem somriure perquè ha viscut, podem tancar els ulls i resar per a que torne, o podem obrir-los i veure tot el que ha deixat. El nostre cor pot estar pot estar buit perquè no la podem veure, o pot estar ple per l'amor que van compartir. Podem plorar, tancar la ment, sentir el buit, donar l'esquena, o podem fer el que a ella més li agradaria. Somriure, obrir els ulls, voler i continuar. Per sempre, Anna, t'estimem. Per acabar, esperem que gaudiu d'aquestes festes com nosaltres. I per cert, festers i festeres, esteu molt guapos aquesta nit. Visca Pedrener! Visca Sant Bonaventura! Visca l'Esgarí! Este grup de més de 50, exactament 50 quintos, que hem estat 18 anys esperant aquest estiu. Creus que anava a perdre, meu? Clar que no, ni l'Esgarí tampoc! Sandra, Esgarí, què significa? Jo és que a les reunions no tenia molt, pots explicar-me-ho, per favor? És veritat. Va, jo us ho explique, que probablement així hi ha molta gent que tampoc ho sap. Ve del verb esgaripar i significa crit violent i agut. Però Sandra, no es creixeran els veïns? Queixar-se uns més que altres, però això sí, tots tenen el cel guanyar. Ha sigut un any molt especial, amb moltes emocions. Hem tingut moments d'eufòria, però també moments de discussió i decepció quan les coses no ens han eixit com volíem. Però tot i això sempre hem tingut en la ment, en l'horitzó, aquesta setmana especial que per fi ha arribat i per això les nostres il·lusions es mantenien vives. Però mai hem oblidat a un company que per circumstàncies de la vida no està així aquesta nit, però sí que l'hem tingut molt present en aquest procés i segur que des d'allà dalt n'està pendent. Cal agrair a totes les persones que han fet possible que una vegada més es puguen fer festes enguany a Pedreguer. La comissió, els patrocinadors,
els regidors, l'alcaldessa... A la Rita? No, no està! Per favor, que vagin els quintos a tancar la càbila, que està la Rita aquí! Per supost em referia a l'alcaldessa de Pedreguer. A la cabra també, moltes gràcies! També cal agrair als veïns la seva paciència, així com a la banda de Pedreguer i Estratiment, per animar les nostres festes i per les matinades que es peguen els pobres. Sandra, estic cansat ja, ja ho hem dit tot. Que sí, pesat, vale. Però no ves que si sols són 2 quintos, que pugen els garits! Vinga, pugeu, pugeu! Que també són quintos, a veure com voteu. Voteu. Festers, quintos, tots. Val, moltes gràcies per tot.
¿Aló? Hola bebé, ya que contigo no sirve la labia y te crees muy sabia, pero vas a caer, te lo digo mujer. Yo sé que acabo de conocerte y es muy rápido para tenerte. Yo lo que quiero es complacerte, tú tranquila déjate llevar. Dime si conmigo quieres hacer travesura, que se ha vuelto una locura y tú estás bien dura, no me puedo contener. Dime si conmigo quieres hacer travesura, que se ha vuelto una locura y tú estás bien dura, no me puedo contener, no me puedo contener, no me puedo contener, no me puedo contener. Mami, ¿qué me estás haciendo? Yo no te estoy mintiendo, no hay un detalle que a mí se me escape de tu cuerpo. Y cuando te pones a hablar, mi mente está imaginándome el momento, el lugar. Perdóname si te molesto o si te sueno muy directo. Yo soy así, yo siempre digo lo que siento, pero presiento y eso va a suceder, que esta noche tú y yo vamos a llenarnos de placeres más. Lo que me pidas te lo voy a dar, y si te pido no digas que no. Vamos a olvidarnos del teléfono, ¿a dónde llego? Tú dímelo. Lo que yo te haga no vas a olvidar. Como te dije, déjate llevar, una aventura te voy a dar. Dime si conmigo quieres hacer travesura, que se ha vuelto una locura y tú estás bien dura, no me puedo contener. Dime si conmigo quieres hacer travesura, que se ha vuelto una locura y tú estás bien dura, no me puedo contener, no me puedo contener, no me puedo contener, no me puedo contener. Hola bebé, ya que contigo no sirve la labia y te crees muy sabia, pero vas a caer, te lo digo mujer. Yo sé que acabo de conocerte y es muy rápido para tenerte. Yo lo que quiero es complacerte, tú tranquila déjate llevar. Dime si conmigo quieres hacer travesura, que se ha vuelto una locura y tú estás bien dura, no me puedo contener. Dime si conmigo quieres hacer travesura, que se ha vuelto una locura y tú estás bien dura, no me puedo contener, no me puedo contener, no me puedo contener. Oh, no me puedo contener. N.I.C.K. Nicky, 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 ya. Anyway, la industria Inc. Hola bebé, hola bebé. La conocí bailando, mirando me hipnotizó y hubo acercamiento, así ya me enamoró. La conocí bailando, ella me hipnotizó y hubo acercamiento, así ya me enamoró. Y ahora soy yo la que se va, se va, se va, se va. Y solo yo me quedo aquí, hundido y sin tu piel. Y ahora soy yo la que no está, no está, no está, no está. Sigo buscando un nuevo amor, solo en mi soledad. Y ahora soy yo la que se va, se va, se va, se va. Sola yo me quedo aquí, hundida y sin tu piel. Y ahora soy yo la que no está, no está, no está, no está. Sigo buscando un nuevo amor, sola mi soledad. Ay, ay, como tú me gustas. I like the way you do it, the way you move it, como tú me gustas. I wanna make love to you. Ay, te que tú la luna, déjame tocarte, besar tus labios, quiero acariciarte, como nunca lo hice antes, como nunca pensaste, como nunca pensaste. Y ahora yo me ahogo entre sus brazos. Ella sin mí no encuentra el orden, no sabe a dónde ir. Es la locura de encontrar un amor de verano. Ahora ya vuela sola y yo solitario me hundo en mí, me hundo en mí. Wow, wow. La conocí bailando, mirando me hipnotizó y hubo acercamiento, así ya me enamoró. La conocí bailando, ella me
acercamiento, así ya me enamoro. Y ahora soy yo la que se va, se va, se va, se va. Y solo yo me quedo aquí, hundido y sin tu piel. Y ahora soy yo la que no está, no está, no está, no está. Sigo buscando un nuevo amor, solo en mi soledad. Y ahora soy yo la que se va, se va, se va, se va. Y solo yo me quedo aquí, hundido y sin tu Y piel. ahora soy yo la que no está, no está, no está, no está. Sigo buscando un nuevo amor, solo en mi soledad. La estoy calentando, la estoy provocando pa' que suba, suba. Pa' que suba, suba la temperatura. Estoy buscando desatar el fuego en su cintura. Decidora, pa' que suba, suba la temperatura. La estoy calentando, si la estoy provocando pa' que suba, suba. Pa' que suba, suba la temperatura. Estoy buscando desatar el fuego en su cintura. Decidora, pa' que suba, suba la temperatura. Hello, baby. La temperatura. You're pretty boy. Con Eli Palacios. Suba, suba la Pégate a mi cuerpo, que con tu cintura se ajusta. Cállate y no me hagas preguntas. Si ese pelo lacio, esos dos mesitos de gimnasio, me tienes volando en el espacio. ¿Será latina o de Canadá? ¿Será boricua o de Panamá? Venezolana, ya no me importa, pero a Colombia conmigo se va. Te juro que esta noche te estoy bailando y mi única meta es amanecer junto a ti. Ese pelo lacio y esos dos mesitos de gimnasio. Te juro que esta noche te estoy bailando y mi única meta es amanecer junto a ti. Amanecer junto a ti, baby. La estoy calentando, si la estoy provocando pa' que suba, suba. Pa' que suba, suba la temperatura. Estoy buscando desatar el fuego en su cintura. Decidora, pa' que suba, suba la temperatura. La estoy calentando, la estoy provocando pa' que suba, suba. Pa' que suba, suba la temperatura. Estoy buscando desatar el fuego en su cintura. Decidora, pa' que suba, suba la temperatura. La temperatura. Pa' que suba, suba la temperatura. Eli Palacios. Anda, atrévete